José Ramón Bauzá va néixer a Madrid l'any 1970. És llicenciat en farmàcia. Du afiliat al Partit Popular des de l'any 96, any en què començà com a regidor a l'oposició a l'Ajuntament de Marratxí. A les eleccions de 2003 va ser el candidat més votat al municipi, però no va ser fins dos anys després, per un pacte amb els independents de Marratxí, quan ocupà el càrrec de batle. A les darreres eleccions, les de maig de 2007, Bauzá aconseguir la primera majoria absoluta de la història del seu partit al municipi i des de llavors, amb 11 regidors, governa en solitari. José Ramón Bauzá entra dins la cúpula del partit després del darrer congrés regional. Rosa Estaràs, el nombre vicepresident del partit juntament amb Pere Roger. El mes de setembre de 2009 i amb la inesperada dimissió d'Estaràs, Bauzá passa a ocupar el càrrec de president regional del partit.